Hola, benvinguts a la 21a edició del Saló del Còmic. Com cada any ens unim tots els aficionats a les vinyetes buscant còmics perduts, edicions desaparegudes o les novetats que presenten les noves editorials. Si voleu acompanyar-me... Nois i noies, al Saló t'hi pots trobar de tot, no importa si ets un otaku o un aficionat o simplement un acompanyant. El teu còmic el pots trobar, sigui quin sigui. Des del Saló, una fan de Daredevil del 3xL.net.